Gerard Garrido està presentat aquest divendres al migdia com a nou entrenador del Terrassa, acompanyat del president de l'entitat Jordi Cuesta i del director esportiu Miquel Ezequiel. Pel tècnic palamosí de 30 anys serà el debut com a primer entrenador després de 2 anys exercint d'ajudant de Manolo González a la Penya Deportiva, amb qui ha disputat 2 play-offs consecutius a la primera federació. Ara espera repetir-ho amb el Terrassa i assolir l'ascens. Diu que s'ha preparat esperant el moment idoni per dirigir un dels grans i que el seu equip serà ambiciós i valent. Al final jo m'he estat preparant durant tota la meva vida per això. Llavors, jo el que tenia clar és que no volia forçar el moment i ha arribat una oportunitat per la que considero que estic preparat. Al final ho afronto més enllà de la pressió, com el que has dit tu, com un repte. Jo crec que, com ha dit bé el president, el club ha de tenir uns objectius ambiciosos, així ho demostra la seva història, així ho demostra la gent que té al darrere. Llavors nosaltres no podem ser menys, nosaltres treballarem des del primer dia per aconseguir victòries i a partir d'aquí mirar fins on podem arribar. Diu, la gent jove no té experiència, però si no donem l'oportunitat a la gent jove que tingui una experiència, mai tindrà una experiència. Per això l'aposta és clara en gent jove, però a la vegada amb un recorregut professional. Tornem amb l'objectiu clar de fer play-off. L'objectiu d'aquest club sempre ha de ser intentar de pujar de categoria, i així ho hem traslladat al nou entrenador. És una persona molt preparada. Entenc que la gent que no està en el mundillo del futbol sigui, entre cometes, un desconegut, però la gent que treballem diàriament en el món del futbol no és un desconegut. Un gran gestor de grup, val? No conec a ningú en el món del futbol que m'hagi parlat malament del Gerard. Un cop fitxat el capità del vaixell, toca seguir buscant els mariners que el duguin a bon port. En les properes setmanes s'acabarà de tancar la plantilla, que arrencarà la pretemporada el 19 o 20 de juliol. De moment, ja està confirmada la seva participació al torneig dels històrics.